Antoni Reig és el president del Centre d'Iniciatives Solidàries Ángel Olaran, una entitat amb seu a Mollerussa que fa anys que treballa per transformar la realitat del Tigray, una de les zones més vulnerables d'Etiòpia. Des del compromís, la constància i una mirada profundament humana, Reig lidera projectes que posen al centre les persones: educació, salut, desenvolupament comunitari i oportunitats per a qui més les necessita. A DIS conversem amb ell sobre solidaritat que trenca distàncies, sobre la força d'un municipi del Pla d'Urgell capaç de generar un impacte immens a l'altra punta del món i sobre la importància de no girar la mirada quan la vida demana responsabilitat i acció. Va ser l'Àngel que em va demanar, jo estava a l'Institut Mollerussa de professor i, evidentment, conec els temes agraris i em va dir que si hi podia fer d'assessor en temes agrícoles. I em va fer anar... A Etiòpia. A Etiòpia, em va fer anar 5 vegades. I, no li deia mai que no, el que passa que jo, per la feina, fèiem estades molt curtes. Jo deia, Àngel, més de 5 dies no, fèiem viatges llampec. Però, em va permetre conèixer la gent d'allà i veure i adonar-me que realment allà es poden fer coses. Antoni, la primera vegada que vas anar, per molt que t'expliquessin, com ho vas viure? Què recordes? Home, jo recordo una mica com si retrocedíssim aquí amb el temps 100 o 200 anys. Molta precarietat, molts llocs no hi ha energia elèctrica, molts llocs no hi ha aigua, la gent viu pràcticament amb res, són autosuficients que es vivim tot, una mica això, amb les seves particularitats. Però vaig veure també una gent amb molts valors que, malgrat no té res, t'ho donaria tot. Llavors hi havia molta estabilitat i la gent espera molt, o sigui, la gent t'espera i els entusiasma molt que hi vagis perquè tenen clar que, per poc que facis, per ells és molt. Poc, molt. Quan nosaltres creiem que a vegades és un granet de sorra, per amb ells els hi pot canviar una setmana, 6 mesos. Sí, els hi pot canviar la vida, però també es poden salvar moltes vides. Jo crec que l'Àngel Olaran o l'Àngel Pujol, amb el que han portat allà, jo crec que han salvat moltes vides. Jo ara he conegut, l'últim viatge que he fet, he conegut gent, d'alguna manera, que ha sigut orfe, que ha estat amb l'Àngel Olaran, que després conec un que ha sigut catedràtic de la Universitat de Mekelle i li han ofert el càrrec, per exemple, de conseller, com es diu, ministre d'Educació. Un nen que ha passat per que ha passat per tot això i que d'alguna manera ha progressat en part també els diners que s'han enviat des d'aquí a Mollerussa. Quin orgull, no? Doncs sí, la veritat, aquest noi ha renunciat a moltes coses, però ell es diu Brijo, som amics, i ell diu, escolta, a mi m'han ajudat i jo ara vull ajudar, i ara està fent, la veritat és que està ajudant i està fent una mica d'Àngel Olaran, perquè l'Àngel Olaran se'ns fa gran. I la gent el troba pel carrer i demana coses. Mira, porta un programa de vaques, han inseminat 5.000 vaques, vol dir, estem millorant la raça i nosaltres els ajudem amb la part d'alimentació. I això és molt important, Antoni, que també se sàpiga que tot això va néixer des de Mollerussa. Sí, aquí sempre hi ha hagut gent, penso que a Mollerussa hi ha hagut sempre gent molt bona, hi ha empreses importants, això diu molt, i penso que, han portat l'aigua del Segre amb un canal privat, això vol dir alguna cosa. Jo penso que aquest ADN a Mollerussa no s'ha de perdre. No s'ha de perdre perquè penso que és un motor important i és un exemple per Catalunya. I ara, quins són els projectes que teniu des de la Fundació per a aquest 2026? Perquè el 25 ja el tenim com aquell que diu ja... Jo fa un any he tingut la sort de trobar, a mi me van contactar, sortirà en un vídeo, me van passar un contacte d'un noi que és d'Extremadura, però resulta que prové de Reus.
I me va passar l'Àngel Loran, diu, escolta, i ja feia temps que em deia, escolta, has de contactar amb aquesta persona. I clar, jo primer el que faig és parlo en castellà. Però el xicot va reaccionar, diu, escolta, però si tu ets català, diu, parlàvem en català. Et dic, però com és que siguis català? Tu home dius, jo provinc de Reus, no? Doncs aquest noi ha fundat una ONG que es diu IPADA, sortirà un vídeo, i és professor de la Universitat de Salamanca, és professor també de la Universitat de Mekelle, i ara hi ha 2 universitats més que participen de la mateixa ONG, i també ara hi ha la Universitat de Bolonya que fa molts bons veterinaris, vull dir, és molt prestigiosa, també s'ha ajuntat, un centre d'investigació d'Extremadura. I en un any jo crec que Déu-n'hi-do, no? I ara ja estem treballant en projectes de complementar una mica aquest projecte de millorar la genètica d'allà, i és important. La genètica de les vaques? De les vaques, perquè les vaques que tenen allà produeixen 1 litre de llet al dia, però les filles, quan les hem inseminat, en produeixen 6. Per ells això ja està canviant el món, perquè vol dir que els ingressos d'aquella família, encara que només tinguin un animal, es multipliqui per 6, per tant, per això és important. I això està revolucionant una mica la zona aquella del Tigray. Tothom vol que inseminin les vaques, la gent va allà, i ells, que són molt espavilats, s'estan adonant que aquelles comunitats que estaven enfrontades, en el moment que es fa un projecte d'aquests i conviden a l'altre, a veure, això fa que els ajunti i deixen de ser rivals i passen a ser cooperants. Al final, l'educació trenca aquests murs d'anys i anys. Sí, jo crec que el desenvolupament del país ha de passar per l'educació i, de fet, també hi ha la UDEO d'aquí a Lleida, el que passa que la UDEO, vull dir, això és molt recent, però tots demanarem, o sigui, l'Institut Mollerussa, Bolonya, la UDEO, demanarem programes europeus perquè ens paguin, ens financien el fet que vinguin professors i alumnes d'allà, vinguin aquí, es formin amb les disciplines que toquin i després marxin amb un projecte a sota el braç per desenvolupar allà. I després aquests projectes ja els tutorarem i continuarem estant. Al final no deixa de ser una mica de taca d'oli, no? Aquest aprenentatge que el portin allà i que el comencin a desenvolupar. Sí, jo tota la vida... Jo, la veritat, soc una persona senzilla i l'èxit, tot el que he pogut fer és gràcies als equips. Per tant, jo soc un enorme defensor dels equips. Quan hi ha equips potents i compartim projectes, el que fan les ONGs, que totes van al seu rotllo, això és un error. Vull dir, ens hem d'ajuntar, hem de compartir projectes i hem de sumar. I això fa que hi hagi molta sinergia i s'aprofiten molt millor els recursos. El que sí que és cert és que el Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran ja fa molts anys que treballa per aquella zona. A més, si no pots canviar el món, almenys un trosset de món, millorar-lo. Moltes persones. No oblidem que l'estrella de l'Àngel Olaran són els orfes. En aquests moments tenim 400 i alguna orfes que es continuen mantenint, es continuen fent aquests programes, s'escolaritzen tot amb el seu model, alguns van a la universitat, se'ls paga els estudis. Això ja ens funciona, però ara volem anar més. Volem anar una mica més, i aquesta mica més és aquests projectes, diguem-ne, de promocionar la producció d'aliments a través de l'agricultura, la ramaderia, i després alguna cosa també de transformació, perquè tenim problemes per transformar la llet, perquè la llet hi ha èpoques que no es pot consumir i aquí està, per exemple, el paper que juga l'Institut aquest d'Extremadura. Doncs cada un sap perfectament quin és el paper que ha de jugar i vosaltres no ho deixeu mai de banda, sinó tot el contrari. Teniu el focus ficat a Tigray i ja fa molts anys que doneu aquest cop de mà. Antoni, gràcies. Antoni Reig, president de la Fundació del Centre d'Iniciatives Solidàries. Gràcies a tots els que ens ajudeu, des dels que presenteu aquest sopar fins a tots els que han. Vull dir, enguany hem arribat als 410 gent que estaran aquí a la sala, però també t'he de dir que hi ha hagut 50 i alguna persones que no han pogut venir però que han pagat. Ens han dit, escolta... Fila zero, no? Sí, fila zero. Escolta, nosaltres no podem venir, però
volem col·laborar i volem que continueu treballant i ajudant amb aquella gent. Antoni, gràcies. Nosaltres el que fem és posar el punt i final al disc, però el que veiem és un petit resum de com ha anat la vetllada. Amb la col·laboració de la Fundació La Caixa.